Una persona que li diagnostiquen un càncer, que estigui enfadat, trist, que es bloquegi, és normal, sobretot al principi. Llavors, el que ajudem és a acceptar aquestes emocions per seguir lluitant i seguir-se adaptant, no per quedar-se donant voltes amb l'emoció negativa, però que una persona en un principi digui estic enfadat perquè m'ha tocat a mi, ostres, no me'n sortiré, què passarà, sensació de perdre el control, és tan normal que no s'entén que algú recomani el contrari. Una altra cosa és que aquesta persona d'aquí 5 anys estés curada i seguís amb aquella emoció negativa, amb intensitat greu, diries, home, aquesta persona té un problema. L'entorn el que primer que ha de fer és no pressionar perquè el malalt estigui positiu, que això és un mantra que amb tota la bona intenció, perquè haig de dir que la família en el nostre entorn és molt potent i dona molta ajuda. Fa molts anys que ens coneixem. Proporcionar formació, informació i suport en temes relacionats amb el càncer i població. Intentem cobrir aspectes que la sanitat no pot. Nosaltres no fem tractaments mèdics, però fem segons opinió, que es diu jo vaig tenir càncer, els americans són com molt pel·liculeros. La causa del càncer avui en dia encara no la sabem, no la sabem. Sabem factors de risc al cap d'aquesta persona i pel tema de la... Parlem de Càritas, tothom diu, oh, però són Càritas. Tothom forma part del sistema i això genera molta incertesa i una cosa que el ser humà, com he dit, tenien fa 10, 15 o 20 anys. Però sí que continuem així egocèntrics i considerem que nosaltres ho hem de poder.